Bon dia, Wallers! Benvinguts a un vídeo nou de visites al campus versió YouTube, racons amagats. En el vídeo d'avui us presentarem l'Audiolab. Doncs bé, l'Audiolab és un altre dels espais innovadors que acolleix l'Open Labs i en aquest cas acolleix projectes relacionats amb el so. Dintre, intro. Això és un estudi d'enregistrament a disposició de tota la comunitat universitària, inclús de qualsevol persona d'arreu del territori, per tirar endavant qualsevol projecte en el qual estigui involucrat l'àudio. I això, que estem encantats de que la gent s'animi i faci els seus projectes i vingui aquí a trastejar i a aprendre, i això consisteix al tema de... dels Open Labs. Llavors, vosaltres m'heu portat aquí tres pistes, no? Que serien pistes de referència que entenc que la idea és que voleu regravar. Doncs aquí tenim el micro. El configurem amb la funció de cardioide. I ara li preguntem a la Laura si ens escolta i si pot començar a fer una mica de prova per escalfar la veu. Hola, Laura. Hola. Si ell no controla i tu sí, li pots anar ensenyant. Sí, vols fer-ho tu? Vale. Volem que el foc s'apagui i la situació s'acabi. Volem tornar a veure el nostre lloc i... Doncs això és l'Audiolab, un servei que, mira, és molt útil per moltíssima gent, estic segur i molt interessant. Doncs sí, perquè jo portava molts anys volent treure música i gràcies a aquest servei, doncs ara és possible. Tot estava tranquil aquest matí i un color va apoderar-se de tot i tothom. Les zones més maques ens van dir adéu i de res serveix que em sàpiga greu. Volem que el foc s'apagui i la situació s'acabi. Volem tornar a veure el nostre lloc viu. Per no saber res de producció, ens ha quedat força bé. Però sí, la veritat és que sí, però gràcies a l'Audiolab, la veritat. Això és cert. Perquè si no, no tindríem ni idea. I escolta, si voleu fer que fem un altre vídeo sobre un altre servei i alguna cosa que us interessi, doncs als comentaris i estarem atents. Vinga, xau, xau!